Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos. Soc la Conxita Sánchez, membre de Junta del Centre d'Estudis Comarcal del Baix Llobregat i membre de la Comissió de Premis, la responsable de Junta dels Premis. I avui me toca ajudar a conduir una miqueta aquest matí la presentació de la 13a edició dels Premis de Reconeixement Cultural del Baix Llobregat. Han passat ja 26 anys de la primera edició. Hem recorregut 12 municipis i durant aquest temps els premis han sigut un aparador, un mostrari dels canvis, de les transformacions i de les múltiples potencialitats culturals, socials, econòmiques i ambientals de la comarca. I recollint un símil escènic, podem dir que metafòricament avui s'aixeca el teló de l'espectacle. Avui us presentem les bases, el procediment i el calendari de tota l'activitat que haurà de confluir el 20 de novembre en la nit de la cultura del Baix Llobregat. Mirava la definició de premi o guardó, que diu que és una recompensa, una gratificació material o immaterial a una persona, a un grup, a un col·lectiu, una obra, reconeixement a una obra o un mèrit, a un servei, a una activitat destacada i que es concedeix públicament. I que són premiats, premiar significa rebre aquest guardó, el resultat d'haver destacat en un reconeixement, en una tasca ben feta i en un mèrit. Per tant, en aquests temps foscos de guerres, hem de recordar Palestina, Gaza, Ucraïna, d'incerteses, de por, on prima, diuen, l'individualisme, els premis, els nostres premis, són una llum, una esperança, que mostra el significat que té el treball col·lectiu i la comunitat. Els premis són un acte de generositat, de complicitat i de reconeixement públic a les persones, les entitats, les institucions. És un pont, jo sempre lo defineixo així, és un pont que ens uneix, que uneix ciutadania, agents socials i econòmics, associacions, col·lectius, entitats i administracions, per fer visible tot allò que de rellevant i d'innovador té el Baix Llobregat. És una oportunitat per valorar com a comunitat què fem i com són. Però per fer-ho possible necessitem la vostra participació. Cal que mireu al voltant i nomineu i que compartiu els valors i les capacitats més destacades d'aquest territori resilient, creatiu i d'una gran riquesa cultural. Per encoratjar, per motivar, per continuar. Podeu preparar candidatures i des dels municipis, i aquí m'adreço a regidors i regidores, als tècnics, a difondre la convocatòria als mitjans locals, com les ràdios, etc. Les entitats també, m'adreço a vosaltres, parleu dels premis, passeu la informació, feu possible la presentació de convocatòries, ajudeu-nos a fer que aquesta edició sigui un èxit de candidatures. I fer els premis a Cornellà és per nosaltres, per la nostra entitat, un gran honor. Agraint especialment a l'Ajuntament, al seu alcalde, el senyor Vermont, que no ens pot acompanyar avui, però el regidor Ot Garcia, el regidor de Cultura, la seva càlida acollida. Cornellà és ciutat referent a la comarca. Aquí, ja sabeu, es van donar cita les grans lluites per la llibertat i la democràcia. Fem aquest any 50 anys de la vaga de la força, de les vagues generals, de les grans manifestacions del jovent que demanava llavors que los hijos, i ara afegirien, i les hijas de los obreros también queríamos estudiar. De Cornellà són dues persones estimades i referents, com el Frederic Prieto, primer alcalde democràtic, el Ignasi Riera, escritor i periodista, ambos socis i fundadors de la nostra entitat. I en aquesta sala també, si em permeteu, recordar el Vicenç Badenes, una persona molt implicada en la cultura de la nostra comarca,
i en la innovació, amb el que juntament vam impulsar les primeres jornades del patrimoni del Baix Llobregat, i volia recordar-lo avui aquí. Cornellà és ciutat de memòria i de lluita, de gent treballadora i diversa, antiracista, que ens deia l'altre dia el Jordi Évole. I també, com deia l'Ignasi Riera, el Baix Llobregat és l'ave fènix, que sempre sorgeix de les cendres. Però qui millor per parlar-nos de Cornellà que l'Ot Garcia, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Cornellà. Ot, quan vulguis, tens la paraula. Y como siempre, soy un poco, con los temas de protocolo, presidenta del Consell Comarcal que ens acompanya, regidors, regidores, autoritat, representant de les entitats, sigueu director del City Lab, gerent del Consell Comarcal, consellera de Cultura i Memòria, sigueu tots i totes molt benvinguts. Ai, me voy por la rampa. Bé, bon dia a totes i tots. Evidentment, ja us doneu per presentats, per presentades, presidenta, president, a tothom que representa institucions, entitats, professionals de la cultura, mitjans de comunicació que avui també ens acompanyeu, personal dels sindicats i amics i amigues. Ho deies tu, però és evident que jo com a regidor d'aquesta ciutat també ho voldria deixar aquí paler. És un honor donar-vos la benvinguda aquí a la ciutat de Cornellà i al City Lab, un espai que simbolitza molt bé allò que avui venim a celebrar, el coneixement, la innovació, la comunitat i el futur. Per Cornellà, evidentment, és una alegria immensa acollir la presentació de la 13a edició dels Premis de Reconeixement Cultural del Baix Llobregat. Uns premis com aquest no són només un reconeixement, són una manera de dir allò que fem com a comarca importa, que la cultura importa, que les entitats importen, que la memòria importa i que el treball discret de tanta gent, sovint lluny del focus, és el que fa avançar els pobles i a les ciutats. I això, al Baix Llobregat, ho sabem molt bé. Som una comarca a la que ningú no ha regalat res. Una comarca feta d'esforç, de lluita, de solidaritat i de dignitat. Una comarca construïda per persones que van aixecar barris, fàbriques, escoles, associacions, sindicats, ateneus, biblioteques, places. Una comarca que va entendre que el progrés no era només créixer, sinó viure millor, tenir drets, tenir veu, tenir cultura i, sobretot, tenir futur. El Baix Llobregat té una història profundament vinculada al moviment veïnal, al sindicalisme, a les vagues i a la lluita. Moltes de les oportunitats que avui tenim, les generacions més joves, no han caigut del cel. Són fruit de dones i homes que van organitzar-se, que van assumir riscos i que van lluitar perquè generacions presents i futures poguessin viure amb més dignitat. Jo tinc 31 anys i crec que la meva generació té el deure de mirar enrere amb gratitud. No per quedar-nos en la nostàlgia, sinó per entendre d'on venim. La millor manera d'honorar les generacions que ens han precedit és continuar defensant una comarca com aquesta, amb més justícia, que estigui viva, plural, feminista, culta i cohesionada. Per això aquests premis són tan importants, perquè reconeixen trajectòries, però també valors. Reconeixen persones i col·lectius, però també una manera d'entendre el Baix Llobregat, una xarxa de municipis, entitats i projectes socials, culturals, educatius, ecològics i comunitaris. Quan parlem de cultura, de vegades pensem només en grans escenaris o en grans noms. I és evident que el Baix Llobregat ha donat i dona talent cultural de primer nivell. L'Aitana, la Rosalia, el S'Estopa d'aquí de Cornellà i tants altres noms que han portat la nostra comarca arreu. Però la cultura també és el taller de teatre del barri, la coral que assalla cada setmana, la colla de cultura popular, la biblioteca plena,
el centre cívic obert. La cultura també és aquell grup de dones que es troben 2 cops a la setmana i que amb l'excusa de fer una activitat cultural comparteixen un cafè, una conversa, es cuiden i tracten la solitud. I això també és cultura, i això també és salut mental, i això també és fer que la vida de la gent sigui més plena, més digna i més acompanyada. La cultura no és un luxe, la cultura és benestar, cohesió social, identitat compartida i autoestima col·lectiva. I una comarca tan diversa com la nostra, la cultura és també un pont entre orígens, llengua, barris, generacions i maneres de viure. El Baix Llobregat és ric i és divers. Som una comarca de ciutats treballadores, de pobles amb memòria, de barris populars, de talent jove, de dones valentes, d'entitats incansables i de projectes que demostren que la cultura pot ser motor de progrés. I deixeu-me posar l'accent en el paper de les dones. Les dones han sostingut bona part de la vida cultural, social i comunitària d'aquesta comarca. Les associacions, a les escoles, els moviments socials, els sindicats, els casals, els projectes de cura i a les lluites per la igualtat. Moltes vegades sense el reconeixement que mereixíeu. Per això, parlar de cultura al Baix Llobregat és parlar també d'empoderament femení, de visibilitat, de drets i de justícia. Avui presentem una nova edició de premis que ens conviden a mirar al nostre voltant, a detectar allò que val la pena i a reconèixer les persones i entitats que fan millor la nostra comarca. Perquè una societat que reconeix la seva gent és una societat més forta. I una comarca que cuida la seva cultura és una comarca que mira el futur amb esperança. Vull agrair, evidentment, la feina del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, de la seva junta, de l'equip tècnic, de totes les persones que fan possible aquests premis i de totes les institucions que hi donen suport. Gràcies per mantenir viva aquesta mirada comarcal i per recordar-nos que el Baix Llobregat no és només un territori, és una manera de viure, de lluitar i compartir. Des de Cornellà us rebem amb orgull, amb estima i amb compromís de continuar defensant la cultura com a dret, com a espai de llibertat i com a motor de progrés. Gràcies a totes i tots i benvinguts a Cornellà. Moltíssimes gràcies, moltes gràcies. I ara sí que donaria la paraula a la presidenta del Consell Comarcal, a l'Eva Martínez. L'Eva també li volem agrair molt especialment el seu recolzament i la seva decidida contribució. Amb l'Eva tenim una gran complicitat que fa que el Consell Comarcal lo tinguem al costat i ens ajudi a fer possible els premis. Gràcies, Eva, quan vulguis. Moltes gràcies, Conxita. I la veritat és que després d'aquestes paraules, tant les teves, Conxita, a fer la presentació com després d'aquest discurs d'empoderament de la cultura i d'empoderament del Baix Llobregat, jo només puc dir una cosa, i és que el Baix Llobregat és una comarca també líder en cultura. I crec que estareu tots d'acord amb mi. Fetes les salutacions que ha fet abans la Conxita, la veritat és que agrair-vos molt el que esteu aquí amb aquesta presentació d'aquests premis, aquesta 13a edició dels Premis de Reconeixement Cultural que impulsa el Centre d'Estudis Comarcals. I la veritat és que enhorabona al Centre d'Estudis Comarcals per tota la bona feina que feu. I el que deia, el Baix Llobregat és una comarca de Déu, això ho dic molt sovint. També ho deia el meu predecessor, l'anterior president, que sempre parlava d'una comarca de Déu. I ho fem per què? Perquè som motor econòmic i industrial i representem el 12% del PIB de Catalunya. I també representem el 10% de la població del Baix Llobregat.
Però no només és això, el Baix Llobregat, ja avui s'ha explicat. El Baix Llobregat també és el seu entorn natural. És el seu delta, són les seves muntanyes, però també és la seva conservació del potencial agrari a través del parc agrari, en tots aquests productes que ens defineixen i que a més fan que la nostra restauració estigui en un nivell molt i molt alt. Però tot això és possible i és gràcies a la força dels 30 municipis que formen aquesta comarca. Llavors, permeteu-me que desglossi aquesta idea de que el Baix Llobregat és una comarca líder en cultura per 4 elements. El primer seria aquesta força dels 30 municipis. Des dels municipis s'impulsen equipaments que possibiliten aquesta cultura, les biblioteques, els auditoris, aquests centres cívics que fan possible tantes i tantes activitats per part de les entitats, però també el desenvolupament de molts projectes. Cornellà és un exemple. De fet, avui fent aquesta presentació amb aquest espai fantàstic a una cultura, però també amb innovació. Però després els premis es faran amb aquest auditori fantàstic que tenim aquí, a Cornellà, i que s'utilitza en moltes ocasions per temes d'àmbit comarcal, com va ser la celebració de l'anterior Congrés de les Dones del Baix Llobregat. Aprofito per recordar, aquí una falca, faig falca publicitària, aquest any tenim el 7è Congrés de les Dones del Baix Llobregat i es farà a Sant Joan d'Espí, amb la qual cosa estem molt contents perquè a més no només són els dies del Congrés, sinó que també són totes les activitats de les subseus que també fan moure milers de persones a la nostra comarca que reivindiquen la igualtat i que a més també diuen totes aquelles coses que encara hem de treballar. Però som el que comentava, aquests 30 municipis líders que també impulsen grans projectes culturals que ens identifiquen. Ara venim de Setmana Santa, què podem dir de les passions d'Olesa, de Montserrat o de la Passió d'Esparreguera. Són fets culturals que ens identifiquen també com a comarca. El segon element pel qual el Baix Llobregat és líder és per la preservació del seu patrimoni tant natural com històric, i això el Centre d'Estudis també ho sap molt bé, en totes aquestes jornades del patrimoni que any rere any posen èmfasis en aquesta conservació. I a nivell turístic el Baix Llobregat destaca per aquest patrimoni que té a nivell històric. Des dels jaciments de neolític tenim castells medievals, però per exemple ara també hem posat en valor el Renaixement a través del Museu del Renaixement de Molins de Rei. Són diferents exemples que ens indiquen com des de la comarca es fa tota aquesta preservació del patrimoni històric, però també del natural. Abans ho comentàvem, aquests espais naturals del delta, les muntanyes, aquesta biodiversitat. Doncs també molt i molt important. I aquest any 2026, que és l'any del turisme cultural, com no, hem de parlar d'aquest any Gaudí i d'aquest patrimoni de la humanitat que tenim a la nostra comarca, que és la cripta de la colònia Güell, que és la joia del modernisme català. Us explicaria per què és la joia, però avui no vull estendre'm, no ho faré. El tercer element de per què el Baix Llobregat és líder en cultura i és per la força de les seves entitats. És a dir, tot aquest patrimoni, tots aquests municipis no són res si no n'hi ha entitats, les quals són les persones que estan allà rere dia per fer possible totes aquestes activitats en tots els àmbits. I aquí també el Centre d'Estudis és un clar exemple d'una entitat que porta ja més de mig segle fomentant l'estudi i també la preservació de la nostra memòria i també l'anàlisi del present. Un anàlisi del present que jo crec que és més important que mai. I això donaria pas a aquest quart element de per què som al Baix Llobregat líders en cultura, que és la preservació de la història i de la memòria. Justament, ara farà un any, estàvem amb el Centre d'Estudis
i moltes entitats que formen part de la xarxa de memòria democràtica del Baix Llobregat, estàvem als camps de concentració nazis, a Mauthausen, també a Gusen, a diferents camps. I per què ho fèiem? Doncs en honor i en memòria d'aquells deportats del Baix Llobregat que pel franquisme, que per l'autoritarisme, que pel nazisme van acabar a camps de concentració. I això no ens podem oblidar. El Baix Llobregat, ho deia molt bé l'Ot, té una tradició industrial, té una tradició de moviments socials, de persones que han lluitat per defensar uns drets, per defensar la democràcia. Molts de vosaltres heu estat lluitant per aconseguir-ho. I això cal recordar-ho. No podem deixar-ho enrere. Visquem un moment a nivell polític en el qual hi ha forces polítiques que justifiquen que hi hagi persones que tinguin més drets que d'altres. Hi ha forces polítiques que estan legitimant que es deshumanitzin grups de persones pel seu origen. Això no es pot permetre. I el valor d'analitzar el passat, d'analitzar el present, serveix per poder dir amb veu molt alta que tot això només ens pot portar a un altre desastre. I és per això que la feina, des de la xarxa de memòria democràtica, des del centre, des dels ajuntaments, des de tots els estudiosos i de totes les persones que posen en valor aquests drets, que posen en valor la democràcia i els drets humans, també ens identifica com a comarca i ens identifica d'aquesta manera com a una comarca líder en cultura. Per tant, tot això, aquests elements, i fets amb aquesta honestedat, la honestedat que té aquest coneixement del passat i del present. I tot això, per contra, tenim uns premis que reconeixen a homes, a dones, a persones, a entitats i a projectes de diferents àmbits de la nostra comarca, però que posen en valor tota aquesta cultura en positiu. Així que, enhorabona per aquesta 13a edició d'aquests premis i, com deia, el Baix Llobregat també és líder en cultura pels seus municipis, per la seva preservació del patrimoni, per la seva història i, sobretot, per l'empenta de les seves entitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eva. I, com deien, això que ara comentava la presidenta, de fer memòria, i jo deia abans de Cornellà, ciutat de lluita i de memòria, i jo la meva està així. Sort que l'Ot ha parlat dels mitjans que hi ha de comunicació a la sala i també he deixat sense anomenar els sindicats, que també ens acompanya, molt important, en aquesta comarca, el treball del sindicat i de comissions obreres, en aquest cas, que ens acompanya aquest matí. I deia això, ciutat de lluita i de memòria, però també ciutat arrelada al present per albirar el futur. Un futur que, tal com comentava la presidenta, es presenta certament confús, per dir-lo d'una manera suau. Fa 2 anys els premis van tenir com a eix conductor el 50 aniversari de la nostra entitat. Complíem 50 anys. Mig segle de vida. Enguany, davant d'aquestes noves emergències, hem cregut que era important utilitzar els premis i tot el seu procés per fer una reflexió conjunta o comunitària sobre els reptes que representa les tecnologies i la intel·ligència artificial. I per això teníem molt d'interès, a més d'aixecar el teló dels premis aquí, en el City Lab, perquè creiem que és l'espai idòneo i comptem amb la persona idònia que ens pot fer allò que diuen els modernos, una TED Talk sobre tecnologies i intel·ligència artificial per anar fent, diguéssim, boca, per fer-nos incenti d'aquesta qüestió. Quan vulguis, Javier González, director del City Lab. Doncs moltes gràcies
a la Conxita i sobretot també la possibilitat de poder avui dirigir-vos unes paraules, des d'una altra dimensió del que vol dir la cultura. En aquest cas, cultura digital, cultura d'innovació. Em van demanar que parlés dels reptes de la intel·ligència artificial i clar, quan m'ho van dir, dic, ei, anem cuidado perquè clar, amb aquests 10 minuts o 15 que tindrem farem una cosa molt superficial, potser algunes coses ja us sonen o les heu vistes, però jo crec que és un bon moment per reflexionar sobre elles, compartir-les i precisament això, tenir una mirada llarga de com, i ho hem dit ara, un Baix Llobregat combatiu que va ser un referent i ho és en les seves lluites i en els seus moviments socials, com abordem aquest tema de la intel·ligència artificial, si ho farem amb més o menys intel·ligència, perquè són reptes profuns. Vaig agafar el comandament que el tinc aquí. Doncs sobretot el que jo avui volia era no parlar-vos de tecnologia. No volia parlar de tecnologia perquè la intel·ligència artificial ja és prou complexa, però sí que volia parlar-vos del que vol dir aquest canvi, el que aquest canvi representa. Hi ha una evidència i és que la intel·ligència artificial ja és aquí i la teniu en el vostre mòbil, a les xarxes socials, els algoritmes que prenen decisions sobre coses que afecten a la vostra vida, això és així. I jo crec que la pregunta que ens hem de fer és que qui governa aquesta intel·ligència artificial, per a qui està treballant i sobretot aprofitar per dir-nos clarament que encara tenim l'oportunitat de construir un bon futur on aquesta intel·ligència artificial plantegi un futur que valgui la pena. Jo crec que aquesta seria la idea principal, de dir com fem que un fenomen tan disruptiu com el que se'ns ve a sobre precisament el que fa és beneficiar i aportar a la qualitat de vida de la gent, no a trencar un sistema que fins a la data ens està funcionant mínimament bé, i sobretot aquí a la comarca. Explorarem 5 reptes, d'acord? I també vull traslladar-vos que més enllà que pugui semblar una mica apocalíptic, que no ho farem des de la por. No ho plantejo des de la por, ho plantejo des de la responsabilitat de ser conscients i de realment veure de quin és el futur que volem construir junts en aquesta transformació que hem de fer. Llavors, comencem. Vinga, espera, aquí. Un segonet. Aquí ho tinc, un segonet. Espera, que potser és el bitxo. No? Espera, que vaig. Espera, que tenim aquí el Paco, que el Paco Covacho ens ho... que segurament té un on-off, això. Efectivament, té un on-off per no gastar les piles i quan arribi el moment no te quedis sense piles. Però bueno, està bé. Doncs anem a donar-li el bitxo. Espera. Ara, que li estava donant el bitxo que no era. Bé, el primer repte jo diria que és el més incòmode, perquè parlar de nosaltres, parlar d'una realitat i que hem de tenir tots molt clara, que per molt intel·ligent que tingui la intel·ligència artificial no pensa. Realment el que pot fer és replicar i amplificar biaixos. I avui jo en aquesta presentació vull parlar de biaixos i vull parlar també d'alguna manera d'algunes sancions i precedents que hi ha hagut amb el tema de l'abús de la IA. Com us deia, la IA no té valors i el que fa és aprendre de models i de patrons que li anem donant i amb els que anem entrenant aquesta intel·ligència artificial perquè ens doni les respostes o faci les feines que els encomanem. I el que hem de dir és que la nostra societat està plena de biaixos. Els tenim, prejudicis, biaixos, i dic la nostra, ja no t'ho dic si qui planteja l'entrenament està a Nord-Amèrica o està a Xina. Llavors els biaixos i els sesgos i els prejudicis o el que volen fer amb la IA pot ser una altra cosa que no tingui res a veure amb el que nosaltres volem fer. Però aquesta és una realitat, té biaixos i a més el que pot fer precisament és amplificar-los i d'una manera massiva. I el que tenim en risc és que moltes de les decisions que prenguin aquesta IA es faci amb aquesta perspectiva i amb aquests biaixos.
volia presentar dos casos que són representatius d'aquesta IA, de com pot funcionar. Un té a veure amb una realitat que és aquests biaixos que tenim en el món laboral i que hi ha una dada important, que és que el 20% de les empreses espanyoles ja estan utilitzant la IA i fan ús d'algoritmes que en un moment donat pot ajudar a controlar l'activitat laboral, a avaluar rendiments o fins i tot a fer determinades accions que són típiques d'un procés o d'una relació laboral. Doncs, en aquest cas, poso l'exemple, aprofitant que tenim avui sindicats, però segurament us sona, en aquest cas és d'UGT, que és un cas en el que després d'entrenar les diferents IAs que tenim ara mateix funcionant i que són les que majoritàriament utilitzen les empreses, el ChatGPT, Cloud, Grok, en aquest cas DeepSeek, que és la xinesa, o el Copilot, que és de Microsoft, doncs el que hem pogut veure és que hi ha biaixos. I precisament quan li fas preguntes, doncs quan parlem de llocs de feina que són de cert lideratge o de certa, diguéssim, d'alta qualificació, la IA té el sesgo de determinar que allò de manera clara l'ha d'ocupar un home, o és una feina d'home. I si parlem de cures, doncs són dones. I aquests biaixos són els que, desgraciadament, s'han utilitzat per entrenar les IAs. La gràcia és que, a més, quan tu li adverties de l'error o li pujaves dades per dir-li que, escolta, que això no va així, la IA, després, la seva capacitat d'aprenentatge era molt poquet, perquè quan començava a iniciar sessió s'havia oblidat del que li havies dit i seguia reproduint aquests biaixos. Un altre cas, evidentment, no em vull posar en casos més sagnants com podria ser litigis que hi ha actualment de propietat intel·lectual, d'autoria, algun precedent a Múnich, on realment ja hem vist que s'han utilitzat imatges i sabem que s'han entrenat amb dades que ni els autors ho han autoritzat, ho han fet de manera poc transparent, etc. Però he volgut tirar per aquí, però que si feu una mica de recerca us adonareu que hi ha per omplir llibres, de veritat. Amb el tema de les sancions judicials, hi ha hagut dos casos que a mi em semblen molt interessants, que és el fet que el Consell del Poder Judicial va multar a un jutge amb 1.000 euros, no el va sancionar amb la suspensió, però el fet era perquè havia utilitzat el ChatGPT per redactar una sentència i se li va oblidar treure la conversació que havia tingut amb el ChatGPT. Clar, això es va veure i què va passar? Que a nivell intern el van expedientar, el van sancionar, li van posar 1.000 eurets de multa, però no perquè utilitzés la IA, perquè en certa manera sí, li va utilitzar de suport, no com a substitut, però sí que va provocar un problema, i és que acabava de compartir dades sensibles, confidencials, amb una plataforma no controlada, i per aquesta cosa li van posar una multa. Clar, això està passant a nivell de jutjats, però és que resulta que un advocat, per exemple, també li van fer una multa de 420 euros perquè resulta que en una apel·lació va fer 48 cites de, diguéssim, com aquí diu, apel·lant a sentències, però que se les va inventar la IA. I què va passar? Va passar que va tenir una multeta i que, evidentment, això es va catalogar com una actuació contrària a el que és el deure de la veracitat i una bona fe processal. Clar, llavors la pregunta que ens hem de fer, i això està passant a nivell a la Champions League, el que jo em pregunto és que quan una màquina està prenent decisions que m'afecten a la meva vida, qui és el responsable? I qui controla això? Qui li posa les valles al campo, com ho diem? Perquè, clar, ja ha arribat, està a les nostres vides. Una altra cosa és com les institucions, les organitzacions i la gent que la fem servir, com la fem servir, amb quins valors, des de quina perspectiva ètica, amb quins marcs legals. I això jo crec que encara li haurem de donar una volta, perquè veiem casos que són, com heu vist, una mica sagnants. Anem a parlar també d'una cosa que crec que és important, que és que la IA pot erosionar la nostra democràcia. I aquí vull abordar dos temes. Un que és la sobirania tecnològica i un altre que és l'erosió del debat públic, que abans també ho hem parlat amb la Conxita, i és que, mireu, una dada significativa, el 80% de la despesa corporativa que fa Europa en infraestructures en el núvol, en el cloud que li diuen, i també en programari, que a vegades utilitza algoritmes per determinades tasques i finalitats, està en mans nord-americanes. Això és així.
el 80%, no és poca broma. I resulta que si parlem d'infraestructures en el núvol, doncs 3 empreses són les que lideren, no? Ja us podeu imaginar, Amazon, Microsoft i Google. I aquestes 3 pràcticament tenen la quota de mercat d'entre un 70 i un 85% del que és determinats països europeus. Per exemple, a França, la quota de mercat de la intel·ligència artificial o de la infraestructura en el núvol és del 73%, però és que el Regne Unit és el 85-90%. És a dir, la situació és la que és. La sobirania tecnològica té nom i cognoms. I una cosa que està clara és que qui controli la IA, en certa manera, lidera i governa el futur. O sigui, jo crec que aquí no és una cosa tecnològica, això de la sobirania tecnològica, és una cosa política de primer ordre. I aquí Europa, evidentment, té que fer una feina important i nosaltres, com a futurs usuaris, dintre d'uns marcs i uns models que vagin amb els nostres valors, tenim molt a dir. Perquè es feu una idea, el que són les empreses europees, en aquest cas UVH o, per exemple, SAP o Deutsche Telekom, només representen el 15% de la quota de mercat que tenim els europeus, en el que és l'ús d'aquestes tecnologies. O sigui, és el que hi ha. Si parlem, a més, que això també és una mica sagnant, és que existeix una normativa que és la US Cloud Act, que és una normativa que permet als Estats Units demanar als operadors tecnològics que els facilitin les dades que estiguin en els seus servidors amb independència d'on sigui el lloc del món on estiguin. Això què vol dir? Vol dir un xoc frontal amb la llei de protecció de dades, no? És a dir, les nostres dades estan en servidors que estan pel món i resulta que, en aquest cas, la norma regulatòria dels Estats Units, si diu que vol mirar alguna cosa que ens afecta, no necessita cap sentència ni cap sentència judicial ni cap ordre d'Europa. Ho fan i punt, ja està. I obren la capsa i a veure què s'hi troben. Bé, és un tema significatiu, que no tinguem sobirania tecnològica amb aquestes coses i que estigui tan implantada allà. Parlem de l'erosió del debat públic. Aquesta dada la vaig trobar molt curiosa i és que diuen que el 67% dels europeus té por que la IA manipuli les eleccions i el 31% ja creu que ha pogut incidir en la seva decisió de vot. I si fem una mica de profunditat en el tema, on més por tenen és el Regne Unit amb un 54% i Espanya amb un 51%. La IA generativa ja, diguéssim, que s'ha constatat que ha incidit en els països que han tingut eleccions en l'any 2024, que són 50 països, ja ha tingut una incidència. Aquí tenim algunes dades i és que el 80% van registrar incidències i, de fet, hi ha 215 incidències documentades i que s'han catalogat, diguéssim, com a incidències danyoses. En aquest cas, un 69% d'aquelles incidències que es van produir. I us podeu imaginar quin tipus de fenomen s'està produint, que ho esteu veient a les xarxes, no? Els deepfakes, els líders polítics, la desinformació microsegmentada, l'erosió en la conversa i el debat que puguem tenir, la confrontació entre nosaltres, que, mira, així estem entretinguts barallar-nos en lloc de preocupar-nos per coses importants. El 90% d'aquestes problemàtiques han tingut que veure amb la generació de continguts, aquests fenòmens que estem parlant, i que, en certa manera, estan condicionant el debat públic, estan condicionant-lo. Llavors, el que us voldria dir també, una mica en resum, és que la sobirania tecnològica, sobretot, no és un tema tecnològic, és un tema que ens afecta, és un tema que ens interpel·la i que és de primer ordre, perquè, com dèiem abans, qui ho controli controlarà el futur. I en relació a que la IA s'estigui utilitzant per modelar l'opinió pública, també ens ajuda a reflexionar sobre que hauríem de reforçar aquesta fragilitat de la nostra democràcia. Si precisament la guerra s'està portant a les xarxes amb algoritmes i amb coses que estan incidint en la nostra opinió, siguin veritat o no veritat, al final passarà el que passarà, que qualsevol cosa que veiem, sigui veritat o mentida, ja està la desconfiada sembrada. És a dir, ja la veritat i la mentida no tindrà valor perquè, mira, com que ja no ens ho creiem res, anem avançant. Són, diguéssim, cosetes que volia compartir amb vosaltres des d'aquesta perspectiva potser més que té a veure amb el nostre sistema, amb la nostra democràcia.
Anem a parlar una mica de la dimensió econòmica i social, que jo crec que també és important. La IA, com diem aquí, distribueix poder i feina. També crec que és un fet constatat i el que hem de dir és que aquesta transformació ja ha començat, que és una transformació que és desigual i que hem de saber que no afectarà les mateixes persones ni en els mateixos territoris ni en les mateixes etapes vitals per igual. És a dir, és diversa. I, evidentment, això té a veure amb el que serà la creació i la destrucció de llocs de feina o la remodelació dels llocs de feina. Perquè us feu una idea, la intel·ligència artificial és la primera revolució tecnològica que està incidint en aquell tipus de treballadors i tasques que són de caràcter cognitiva. Estem parlant de perfils mig-alt. Qui resistirà? Doncs resistirà, evidentment, perquè no els afectarà aquells que siguin més manufactures, no estem parlant dels treballadors de la fàbrica, aquells, en certa manera, poden estar tranquils perquè ja van viure l'automatització de processos i els robots, tot i que, ojo, perquè quan parlem d'humanoides amb intel·ligència artificial, que és la següent passa que farem o que es farà, ens trobarem que la intel·ligència artificial ja no només és virtual, sinó que passa al món analògic en forma de, ho hem vist per la tele, un robot que és capaç de fer una marató, però si no fa una marató, doncs vés a saber què també pot fer. O sigui que poca broma amb el que s'està parlant de com evolucionarà la intel·ligència artificial. Però sí que us puc dir que tinc la sensació que aquells treballadors que resistiran seran els que tinguin la capacitat d'entendre la IA i, a més d'entendre-la, poder trobar-la com un assistent en la seva feina i precisament multiplicar les seves capacitats. I això, evidentment, no es fa sol, es fa amb política i es fa amb esforços territorials perquè aquesta distribució sigui possible. Reptes pels treballadors, aquí ho tenim, 2 milions de mitja de llocs de feina que s'estan parlant que podrien estar afectats. El que us deia, s'està produint aquest fenomen, algunes empreses ja estan fent els seus processos d'ERES, potser les més grans de caràcter tecnològic, tot i que diuen que és multicausal, però és evidentment que hi ha digitalització, que hi ha processos d'integració d'IAs i estem parlant que recentment ha anunciat de l'hora de 6.700 treballadors. La IA també té oportunitats que podem aprofitar. De fet, l'oferta laboral que hi ha per poder, com aquell qui diu, pujar-se al carro, podem dir que des en els últims 6 anys s'ha multiplicat per 8 les ofertes de feina que el que estan requerint és que les persones tinguin algun coneixement amb els temes de la IA. Estem parlant d'especialistes en IA, en gent que en sàpiga de dades, però, torno a dir abans, també persones que tinguin la capacitat d'aprendre, d'entendre-la i d'adaptar o adaptar-se a les noves circumstàncies per poder trobar en la IA un aliat que potenciï les seves capacitats o li puguis deixar aquelles que són de caràcter més cognitiu però repetitiu. Això també, quan parlàvem d'edats, és veritat que tenim un problema. Els joves, que normalment fan aquelles tasques de primer aprenentatge a les feines que solen ser repetitives, tot i que siguin cognitives, doncs tenim un risc que no tinguin tantes oportunitats. I també els més grans de 55 potser no estan en condicions d'aprendre el que havien d'aprendre. Jo crec que tothom té capacitat per pujar-se al carro, però també hi haurà que no vulgui, i aquí també haurem de fer algunes reflexions com a territori. Les altres dades que tenim per aquí parlen que el 21% de les empreses espanyoles, que ja sabem que estan treballant i estan utilitzant la IA, doncs, evidentment, l'objectiu és que puguin ser més productives, perquè precisament les grans, aquest 55% d'empreses grans que ja utilitzen la IA, ja sabem que aquestes ja, per ser grans, ja eren més competitives, ara utilitzant la IA encara la bretxa serà més diferent, però l'oportunitat que tenim en un país com el nostre, que és de pimes, és precisament que si la utilitzem podrem guanyar en productivitat, amb tots els seus ets i uts. Perquè us feu una idea de com està una mica distribuït aquest ús de la IA, precisament qui està fent el moviment important és el sector de les TIC, que estem parlant que el 58% ja l'està utilitzant, a indústria és un 17% i a construcció és un 11%.
Llavors, el que podem dir és que aquesta transició ja ha començat. Ja ha començat sense esperar ningú i que realment, des d'un punt de vista de governança o de govern sobre aquesta transformació, doncs tenim molta feina a fer, no? I aquí la pregunta és clara, o sigui, què fem o què volem fer? Que la ona passi per sobre de les persones o que passi amb les persones? Jo ho tinc clar, jo vull que aquesta onada passi amb les persones, que la riquesa i les oportunitats que aquesta ona generarà siguin compartides, que tothom tingui oportunitats per poder pujar-se al carro. Però això no sortirà de manera espontània. Haurem de fer esforços i haurem de lluitar perquè la formació, la capacitació, les oportunitats vulguin estar damunt la taula per qualsevol persona i no depenent del seu barri o on ha nascut o quina és la seva procedència. Perquè aquesta ona passa, Aquesta ona passa, Vull dir que, igual que als 90 es parlava d'internet i ningú s'imaginava comprant per internet, i 30 anys després tenim els problemes que tenim, per exemple, amb el sistema o amb els comerços locals, imagineu-vos amb una IA, que el que ha agafat és el coneixement de 30 anys i ara es posa en la capa cognitiva, no la repetitiva, la cognitiva, la dels professionals mitjos alts, que realment el seu valor és el coneixement, l'experiència, i tens un sistema intel·ligent que és capaç de fer una simulació amb el que tu estàs fent. Bueno, és així. En quant al quart repte que volia compartir amb vosaltres, l'energètic i el medioambiental. Poques vegades es parla d'ell, però la IA pot consumir el planeta o pot salvar-lo. Tot depèn del que vulguem fer i en mans de qui estigui el govern d'aquesta IA. Perquè es feu una idea, en el 2030 es preveu que es dupliqui el consum elèctric del que són els centres de dades. Ara mateix està en torn a 415 teravats hora i passarà a l'ordre de 950 teravats hora. Perquè es feu una idea, el consum elèctric d'Espanya en el 2025 és de 255,7 teravats. És a dir, la situació actual, o sigui, Espanya, en el seu consum elèctric, està per la meitat del que consumeix un sistema d'aquests, que al final necessita energia, necessita aigua per refrigerar i necessita espai, evidentment, per estar ubicat. També es multiplicaran per 6 les emissions de CO2 associades amb els centres d'IA. Parlem de 29 milions de tones i que evolucionaran fins a 165 milions de tones. Pràcticament podem dir que es quadruplicarà també el consum d'aigua per a aquests sistemes de refrigeració que necessiten aquests sistemes de centres de dades. Parlem passar de 175 megametres cúbics d'aigua a 664. Perquè es feu una idea, només l'entrenament de ChatGPT, segons les fonts oficials, en aquest cas el GPT-3, va consumir de l'ordre del consum anual de 123 cotxes, que estem parlant de 552 tones de CO2. Llavors aquí la paradoxa és important, és saber i ser conscients que la IA té una petjada ambiental, això és evident, però que també pot ser un aliat per avançar en la recerca de com podem fer el nostre planeta més sostenible, de quins són els materials més eficients, quin tipus d'energia hem d'utilitzar per alimentar aquestes factories o gigafactories. En fi, tenim coses en les que pensar. Jo també us vull traslladar, tot i que us estigui donant uns missatges, jo crec que clars, com a mínim per saber de què va la partida i a què hem de jugar, jo crec que la IA no és ni bona ni dolenta. És la meva opinió. No vol dir que la tecnologia sigui neutra, perquè la tecnologia ja hem vist que té sesgo, hi ha gent que la programa, no sé què, però jo crec que sigui bona o dolenta dependrà de nosaltres, i això dependrà de com volem governar aquesta IA, i això, amb quina energia funcionarà, qui controlarà el seu ús, quins usos voldrem que tingui o no tingui, i sobretot no és una decisió política, és una decisió, tecnològica, és una decisió política i ciutadana. Són deures que hem de fer. Afortunadament tenim una governança que de fet és líder, que és potser un referent, és la llei que tenim sobre la intel·ligència artificial aquí a Europa, és, podríem dir, de les més potents i el marc legal millor fet que regula la intel·ligència artificial,
I algunes prohibicions ja estan en vigor, com són aquestes que posen aquí a baix. Res de reconèixer emocions al lloc de treball, res de sistemes de puntuació social, res d'identificació biomètrica a l'espai públic, i tot i que hi hagi temes de cossos de seguretat que evidentment tindran les seves salvetats, i res de manipulació o de manipular la gent que després pugui perjudicar o perjudicar, en aquest cas, de manera significativa a la gent. Estem parlant de multes que poden arribar als 35 milions d'euros o al 7% de la facturació d'aquella institució que hagi vulnerat alguna d'aquestes prohibicions que ja són taxatives. Tenim llei, però tenir llei, i també és una cosa que tots sabem, no vol dir que tinguem el coneixement, la capacitat i els recursos per complir-la. Tenim la llei, és important, tenim un marc regulatori, però també farà falta que posem els recursos damunt la taula perquè cadascú pugui fer el seu procés i poder gestionar adequadament la governança de la IA que volem i que respecti els nostres drets, els nostres valors. Nosaltres, com a CityLab, evidentment aspirem a tenir un paper en aquesta nova lluita que se'ns presenta, en aquest nou combat, i el que volem també, i ho deia la Conxita, és trobar aliats, i aquí som uns quants, de gent que, com vosaltres, puguem anar plegats fent aquest camí, de liderar un procés d'IA que ens porti precisament a un bon futur. Jo, davant d'aquests 5 reptes que us plantejava, n'hi ha molts, però aquests 5 potser són els que més a mi em criden l'atenció, sí que us interpel·lo i us dic què us agradaria fer. Aquí tenim un leitmotiv al CityLab, que és que sempre quan ve algú li preguntem «i tu què vols fer?». És una frase que posa allà, perquè és el que dona la naturalesa al CityLab. Escolta, què volem fer plegats? Què estem disposats a fer? I nosaltres hem plantejat aquí al CityLab 3 línies d'acció. Una primera línia, que és una alfabetització crítica, que pugui ser capacitar els col·lectius, famílies, joves, gent gran, treballadors, perquè puguin utilitzar la IA amb un sentit crític. No es tracta de consumir IA de manera passiva, sinó que el que es tracta és d'entendre-la, de qüestionar-la i, sobretot, decidir quan ens és útil i quan no. La segona, que en certa manera hem començat avui, la deliberació ciutadana, anem a pensar, anem a debatre, anem a crear espais on puguem pensar sobre aquesta cosa i que puguem participar en les decisions de quins usos volem fer de la IA. I per últim, la tercera línia de treball és, per què no? Nosaltres, com que som un laboratori, ens podem atrevir a fer innovacions, pilots, prototips, codissenys amb la ciutadania o amb els agents que vulguin, d'emparar el coneixement que es pugui generar, de com volem la IA que sigui, a fer alguns prototips precisament per plantejar una IA més inclusiva, més transparent, més sostenible, que és el que volem, i fer-ho de manera pràctica, com ho fem aquí al laboratori. De fet, us poso un vídeo de 30 segons perquè veieu les primeres passes que hem fet aquí al City en aquestes línies de treball i amb la voluntat de seguir creixent i oferint-les al Baix Llobregat, evidentment. A Cornellà s'inverteix en les persones fent-ho des d'una infraestructura de ciutat, el CityLab. Fomentem un ús conscient, crític i ètic de la intel·ligència artificial. Voleu saber com? Apropant la intel·ligència artificial a la ciutadania des de l'alfabetització gamificada i fent-ho sense deixar ningú enrere, trencant la bretxa generacional i digital. Avui a CityLab hem après que la intel·ligència artificial des de dins i des de fora. També hem après quins riscos té i també quins avantatges. També donem suport a projectes emprenedors del territori metropolità que combinen innovació, pensament crític i intel·ligència artificial. Projectes com Critical Bubble, una bombolla digital que adverteix a l'usuari de la veracitat del contingut que està veient. O Veribot, una plataforma que verifica qualsevol afirmació que li escriu un usuari. CityLab és innovació, però el que m'agrada de CityLab és que és innovadora, però que té molt clar cap on mira. Doncs bé, poca cosa més. Dir-vos que, evidentment, nosaltres no podem influir en tot el que passa al món, som petits i segur que cadascú pensa més o menys com jo, que tenim el poder que tenim, però sí que m'agradaria que poguessin construir un bon futur amb vosaltres, que és del que es tracta, i sobretot perquè el territori pugui treballar pel benestar i per la qualitat de vida de la gent
amb la IA o sense, però sabent que ve la IA, fer-ho junts i fer-ho d'una manera coordinada, intel·ligent i que sigui profitós per les persones. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Ha estat un gran aprenentatge, així de cop. Potser una mica més llarg del que esperàvem, però què farem? Jo crec que el contingut s'ho valia. I, a més, sortint d'aquí molt més savis i sàvies que hem entrat. Això ja és un premi. Ara donaré pas a la Neus Riba, la cap de projecte i la responsable tècnica dels premis, i a la Helena Roma, que és la cap de comunicació. Elles ens explicaran les bases, també ens parlaran del logo i també ens faran un exercici pràctic d'una candidatura. Us deixo en les seves mans. Després clourà aquest acte el nostre president Jordi Sicart, que crec que tampoc no l'he saludat, molt malament, però ell clourà l'acte i jo aprofito ja per dir-vos adeu perquè per situacions de salut tinc que marxar abans d'acabar. Així que us deixo en boníssimes mans i espero que, sobretot, això, que feu difusió, que comenteu a les vostres ciutats, a les vostres entitats i que proposeu gent que segur estic convençuda que teniu al voltant, gent magnífica per poder ser candidata a premi en aquesta 13a edició. Neus i Helena, quan vulgueu. Gràcies. Bona tarda. Ara. Bon dia, perdó. Bé, primer de tot, gràcies a tothom per ser avui aquí, per la vostra assistència, i a mi em toca presentar-vos les bases que les teniu tots i totes dins de la vostra bossa que teniu a les cadires, on trobareu les bases, un punt de llibre i el llibre de recopilació dels anys històrics dels Premis de Reconeixement Cultural que vam editar farà uns anyets. Bé, doncs comencem. Em toca presentar-vos les bases d'aquesta 13a edició dels Premis de Reconeixement Cultural del Baix Llobregat corresponent a l'any 2026. Aquests guardons, impulsats amb una gran dedicació i estima pel Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, representen una de les fites importants de la nostra comarca. Des de la seva creació, l'any 1999, aquesta iniciativa de caràcter biennal s'ha mantingut fidel al seu propòsit inicial, que no és altre que el de fer valdre i atorgar un merescut reconeixement públic a totes aquelles persones, associacions, institucions, col·lectius i empreses que amb el seu esforç i talent aporten valor a la nostra comarca. I per fer-ho possible, l'estructura dels premis s'organitza entorn d'aquestes bases i moltes de les cares que veig aquí ja sou coneixedors del mecanisme dels nostres premis. I per tant sabeu que farà 2 edicions, és a dir, 4 anys, a la convocatòria que vam fer al Prat de Llobregat, la Junta del Centre d'Estudis va decidir donar un tomb a les bases originals que havien anat patint petites variacions en funció de les necessitats que anaven sorgint any rere any en cada edició. Així doncs, l'any 22 es va portar aquest canvi a les bases que es manté fins a dia d'avui. Entro en matèria i aquestes bases es caracteritzen per tenir 2 categories principals: les candidatures de caràcter individual i les candidatures de caràcter col·lectiu. Dins d'aquestes segones, les candidatures de caràcter col·lectiu, hi trobem 4 àmbits d'experiències en les que s'han d'adscriure les candidatures: experiències culturals, experiències ecològiques, experiències socials o experiències econòmiques.
En el cas de les candidatures individuals no cal adscriure-les a cap àmbit en concret, només cal detallar els mèrits concrets que té la persona que es presenta. Aquestes dues categories que us acabo d'enumerar són obertes a tothom i qualsevol persona fent una mirada al seu voltant pot presentar candidatures. És a dir, no s'accepten autocandidatures. Això és un fet distintiu dels nostres premis des dels orígens. Mai hem acceptat autocandidatures. El funcionament es basa purament en la nominació de tercers, la qual cosa significa que qualsevol persona o col·lectiu pot presentar un altre individu, entitat, empresa que consideri mereixedora de premi. El certamen compta també encara amb uns guardons de designació especial. Nosaltres en diem els premis singulars i són 3. El Premi a una iniciativa destacada dels territoris de parla catalana, aquest és el Premi Centre d'Estudis Comarcals, originalment es deia així. El Premi destinat a una iniciativa destacada del municipi amfitrió, a proposta del municipi amfitrió, i finalment el Premi Personalitat Baix-Llobregatina. Aquest darrer té una dinàmica molt participativa, ja sabeu, s'escull exclusivament mitjançant votació popular, els últims 10 dies s'obren les votacions a través de la nostra pàgina web. Aquest fet permet que sigui la mateixa ciutadania qui decideix quina figura ha estat més rellevant i inspiradora per a la nostra comunitat en els darrers anys. I tal com preveuen les bases, el període de recepció de candidatures s'ha engegat avui. De fet, l'Helena ja ha enviat als vostres mails l'inici de la recepció de les candidatures i fins al 30 de setembre. Un cop tancat el període de recepció, una comissió de selecció s'encarregarà de triar les candidatures finalistes i en pot triar un màxim de 12 candidatures individuals i 36 candidatures col·lectives. A continuació, un jurat independent té la responsabilitat d'escollir les candidatures guanyadores definitives. Aquest procés culminarà amb una votació secreta dels membres del jurat i els resultats no es fan públics fins a la mateixa nit de la cultura. Aquella nit s'atorguen fins a 12 premis de caràcter col·lectiu, adscrit als 4 àmbits que us he detallat abans, i fins a 6 premis de caràcter individual a persones que s'hagin distingit per qualsevol aspecte de la seva trajectòria. Res, només em queda finalment encoratjar-vos una altra vegada, com ho ha fet la Conxita, a que mirem al nostre voltant, que consulteu les bases i bé, ja sabeu, aquests premis es nodreixen exclusivament de la vostra mirada atenta i del vostre orgull de pertinença. Gràcies a la vostra implicació podem continuar visibilitzant l'immens talent transformador que atresora el Baix Llobregat. Res més, jo acabo aquí i ara us deixo amb l'Helena, que ens explicarà, que ens farà una sessió pràctica de com presentar candidatures a través de la nostra web. Sí, hola, gràcies. Sí, bé, primerament volia explicar també que no sé si ho heu vist que hem fet una miqueta de canvi d'imatge corporativa. Com ja hem explicat, la darrera edició que vam fer, el 2024, va tancar 25 anys de premis i ara comencem aquesta etapa amb aquestes bases establertes i també us volia comentar això, que hem fet una proposta visual diferent que també, la idea d'això és que puguem arribar a molta més gent. Aleshores, a nivell pràctic, com ha comentat la Neus, sou vosaltres qui heu de presentar aquestes candidatures, és feina vostra. Aleshores, us explico molt fàcilment com fer-ho, com veieu estem al Google perquè sigui molt senzill. Si entreu al nostre web, que són les nostres inicials, ccbll.cat, veureu només a l'entrar l'slider amb aquests colors tan característics d'aquesta nova edició i aquí podeu descarregar-vos les bases per si no les teniu a mà en qualsevol moment i presentar una candidatura. Aleshores, aquí teniu la part principal, us podeu tornar a descarregar les bases si cliqueu aquí i aquí us porto a la part més pràctica. Hi ha com 2 formularis, pots presentar una candidatura col·lectiva, és a dir, això, grups, empreses, col·lectius, no ha de ser una cosa que estigui creada, pot ser una comissió, pot ser projectes, poden ser idees col·lectives
que aboquen aquí, o escollir les individuals, que en aquest cas sí que estem destacant el valor d'una persona en concret per qualsevol temàtica que pots fer. Aleshores, en els dos casos tenim el format del formulari directament al web, que ara hi accediré perquè el veieu tots i totes, i també teniu l'opció de descarregar el formulari en PDF de les candidatures. Aquest formulari té la mateixa estructura que el web, amb la diferència que us permet, jo això ho aviso d'abans, poder redactar, guardar-ho, pensar-ho, compartir-ho amb el company i tornar-hi. I jo sé que això és una eina que molts de vosaltres agraïu. Per tant, també teniu l'opció de descarregar el formulari i enviar-nos a la premisccbl@llobregat.info. Està aquí el correu. Aleshores, al moment de presentar una candidatura és molt senzill. Entreu, ara fem l'exemple amb les col·lectives, l'únic que es diferencia és que les col·lectives heu d'escollir l'àmbit, si és una experiència cultural, social, ecològic o econòmic, i és absolutament igual que l'altre per la resta. És molt senzill, és un formulari, el nom de la candidatura, la persona de referència de candidatures, en el cas de les col·lectives, és a dir, per exemple, si és una entitat, doncs el nom del president de l'entitat, algú que nosaltres ens puguem referir. Població, correu, telèfon de contacte. Llavors, aquí comença la part del contingut, expressar amb una sola frase per què és aquesta candidatura hauria de ser guardonada. És a dir, el titular, el que volem destacar. Després tenim un espai amb 2.000 caràcters on es poden explicar els mèrits. Com bé ha comentat la Neus i sempre expliquem, aquestes candidatures les llegeix un jurat i una comissió de selecció. La comissió de selecció ha de llegir totes les candidatures que els hi arriben. L'any passat vam superar el centenar de candidatures. Què us vull dir amb això? Quan presenteu una candidatura, aneu al gra, busqueu la importància i sobretot, és a dir, la dedicació que hi poseu a la presentació i la forma d'explicar el valor d'aquesta candidatura al final farà que pugui lluir o que pugui destacar per sobre de la resta. Llavors per això també us animo molt a que quan feu aquesta explicació penseu que al final hi ha una persona darrere que és possible que no sàpiga res d'aquesta persona, d'aquesta entitat. I també una miqueta aquesta és la màgia dels premis, jo crec, que al final traiem a la llum a projectes o persones que de normal si no estarien, potser no tindrien cap tipus de reconeixement. Després, finalment, heu de posar en aquesta part la informació vostra o de la persona de referència que estigui presentant la candidatura. Si és un ajuntament, per exemple, o està presentant un tècnic o un regidor, doncs ho podeu escriure aquí. És la forma que nosaltres tenim de contactar amb vosaltres si hi ha alguna incidència i després per convidar-vos a assistir als premis. Podeu adjuntar documentació i ens ho envieu. Senzill, realment, és un formulari que bé, no té més que això i de veritat us animem a participar. Com ja ha comentat la Conxita, jo faig la part de comunicació i ara aquí també ve la falca comunicativa. Us animo, jo us ho compartiré, però us animo a compartir-ho amb els vostres, o sigui, amb els ajuntaments, per exemple, que ho pengeu a les vostres xarxes. Gairebé tots els ajuntaments de la comarca col·laboren amb el centre, per tant, col·laboren amb els premis. És una oportunitat per lluir-vos, és una oportunitat per posar en valor tota la feina que fan les persones dels vostres pobles, totes les iniciatives que acolliu. I llavors jo us animo de veritat a que ho compartiu a les vostres xarxes, que ho compartiu amb correus, a les entitats, que aprofiteu el teixit associatiu que hi ha, que sobretot, jo què sé, de cara a les entitats coneixeu molt directament totes les persones i iniciatives que s'estan duent a terme i d'aquesta manera podem arribar a racons que si no es quedaran amb els nostres coneixements i que el bonic d'aquests premis és sobretot que arribi a tothom i que tothom pugui explicar el seu trosset del Baix Llobregat. I bé, amb això jo acabo i si algú té alguna pregunta... Nosaltres ja hem acabat, o sigui que si algú pren la paraula, té preguntes, ens vol interpel·lar en alguna cosa, no? No. I qualsevol dubte ens podeu trucar al centre. Que bé que ens hem explicat. No, però qualsevol dubte ens podeu escriure o trucar també al centre i us atendrem. Qualsevol incidència, escriviu-nos. Sí? Res, doncs nosaltres tanquem amb el nostre president, el senyor Jordi Sicart. Hola, bon dia a tots, moltes gràcies per ser aquí
presidentes, regidors, alcaldes, etc. Gràcies per venir a la presentació d'aquesta 13a edició dels Premis de Reconeixement Cultural del Baix Llobregat, impulsats pel Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. Com s'ha comentat, són uns premis que són un acte de promoció dels valors de la comarca, i això vol dir que és dels valors de tots i cada un dels seus municipis. Aquest punt és important. Recullo dues cites que s'han fet avui aquí. Una d'elles és la de comarca líder de cultura. S'ha explicat prou, per tant, recullo una bona referència. L'altra, que compartim també molt plenament, és que el Baix Llobregat no és només un territori, és una manera de viure. Això ho pot dir tothom. Aquesta és la singularitat de cadascú, que a cada lloc es converteix en una manera de viure. I nosaltres aquí tenim la pròpia i, a més, cada municipi també té la seva pròpia. Penso que aquest és un valor molt important. Faré molt ràpid. És bàsicament agraïments. Agrair, evidentment, molt especialment l'acollida de l'Ajuntament de Cornellà de la gala d'enguany i reconèixer i agrair molt la seva completa implicació en aquesta gala. Agraïm també el suport del Consell Comarcal i avui n'és una gran mostra la presència, el desplegament que heu fet aquí. Moltíssimes gràcies. Agraïm també al City Lab que ens hagi acollit aquest acte de presentació. I, com he comentat, agraïments a sindicats, a premsa, entitats que sou per aquí. I només recordar una cosa que s'ha dit ara també. La darrera edició, 116 candidatures. És un indicador, però no és un indicador només quantitatiu. Sabem que també és un indicador qualitatiu. Totes les candidatures que es presenten, totes tenen un gran valor al darrere. Per tant, és un indicador qualitatiu. I acumulat, amb les 12 anteriors edicions, ja portem més d'un miler de candidatures presentades. Bé, és un altre indicador. Per acabar, ja dic molt ràpidament, és emplaçar-nos a tots plegats, jo diria, per a un nou èxit de la nova edició del que ara ja crec que ja es diu tothom, de la nit de la cultura del Baix Llobregat. I permeteu-me finalment un reconeixement i un agraïment a tota la comissió de premis del centre que encapçala la Conxita, però com veus que hi ha molta més gent. Moltes gràcies a tothom i esperant candidatures.